superpoder és l'humor. Sabem fer riure. Per què un ordinador va al metge? Perquè té sí. El nostre superpoder és la cuina. Sabem fer receptes molt divertides. El nostre superpoder és la creativitat. El nostre superpoder és el ball. Movem el cos al ritme de la música. El nostre superpoder és la valentia. Nosaltres lluitem contra la por. Tots i totes tenim un poder que ens fa únics i especials. Però Valentín ve més! T'atrevisses a descobrir-lo?